I ara gireu més al centre. Vale, força bé. No, us separeu molt, no tireu pas endavant. Vale, perfecte. Vale? Un altre quart. Et desfàs? Ara, desfeta. Ens mirem de cara. Bus. Desfeta de l'entrecol. Vale. Ara cap a mi, Ferran. Bien. Vale. Vale. Perfecto. Ara sí. Sí, no, però jo t'ho dic que els dijous, amb en Ramon, perquè els passos seran diferents, i en Ramon potser un altre ritme, estava acabant d'anar coordinant. Aquest gegant s'ha de desmuntar, arreglem-lo del cap i ara el cavalla. Hem de treure, Pep, hem de desmuntar la capa. Aquest? Sí, desmuntar la capa i collar per dintre. Jo el que faria el dijous al Ferran i al Ramon, ells sols, Sí, no, clar, tinguin un ritme. Perquè que es coneguin com ballen. ara podeu fer el mateix ball, però si tu vas més ràpid, és cagada igual. Sí, no, però Ara ara... quedava més o menys bé, no? Ara està bé, no, el Ferran se sap els passos, ho té lligat ja. A partir d'aquí... Vale, doncs en fem un altre. Ferran, Cuidado con una moto. La moto pasa. Està retirat. Haz un gol de cuidado, ¿vale? Endavant. Sí, cabal. en fem un altre. És que quan hem fet el passillo, que tu estàs aquí, tu, jo estic fins a gant, Ah, no, jo estic fins a gant. Pam, pam, ara qui és? Pam, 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 pum, Sí, sí. que li ha de ser lliure. Ya, pero... Me lío. Jo te diré volta de cara. Volta de cara, vale? Volta de cara. Volta de cara vol dir... Aquesta. No, això gira volta. Vale. Volta de cara. No surts a... Ara, gira volta. Volta de cara. Vale, va. Sí, quan esteu d'esquena heu de mirar com us emboliqueu, Sí. perquè cadascú fa d'una manera diferent. Tu vas bé i al final adelantes el pas i te separes molt. Hauríeu de sentir que us toquen els cavallets. Per això la idea de tocar-se Queda l'esquena. malament el dia del ball que una persona solament ho junti i a partir de... No? No, Pot no haver ha una d'entrar persona una ningú. mica ranxo, no... No ha d'entrar ningú. És els puntals a dir Pep o Ramon, Ferran més enrere, però clar, no pot entrar ningú perquè... Vinga, va. Fa lleig. Està bona la música? Hi ha la capa invisible, la capa invisible, la capa invisible. La força de la capa invisible. No. Vale. Vale. Un, dos, tres, quatre. Vale, una. Un, dos, tres. Vale, clavat. Enrere, endavant. Una mica més. Una mica més enrere, Pep, tu. Vas... Vale, sí. Vale. Gira volta. Cap aquí, Pep, has d'obrir més. Perquè ara te queda molt lluny Vale. Ara sí. Molt bé. Paseillo, Ja esteu paseillo. centrats. Ferran, has de venir cap a mi i venir cap allà. Sense fer els quarts, ara. Més ràpid, una mica més. Aquí vas lent, Ferran. Aquí vas lent. Més endavant, més. Esquena. Vale, mica més enrere. Vale, d'aquí no passis, Pep, tu. I d'aquí no sí. Més enrere. Ferran, t'estàs separant. Ara sí. Ara sí. Pep, gira cap a tu separes. A tu te separes. Ens desfem. Sí. Ens girem a la cara. Vale. Mitja volta de cara. De volta. Un quart de cara. I aquí, prou. Girota, final. Vale. Jo crec que ja ho tenim. Sí, no? Jo crec que tenim
falta polir que en Ramon i ell el dir... Sí, però ho has de fer amb en Ramon. I el ritme que va sent més paral·lel. Però ara tu ja saps tot com va, sabem que tot quadra bé, més o menys tenim la distància. Quan passes els comptats, Ferran? Anna, Quan passes hem comptat per fer una miqueta? de la distància hem comptat de 5 a 6 metres han d'estar. Vale. Quan veiem a la plaça... Perquè no hagi el gegant de córrer Sí, per això. De 5 a 6 metres. Vale. Dels O meus. sigui, és un quart de cara, és això, gira volta, quart de cara, gira volta, pam, pam. L'avantatge que té això, com els puntals, si abans de començar esteu una miqueta desplaçats, a la primera volta ja els quadreu. I vine aquí, fem el passillo. 1, 2, 1. Sí. Vale, tu has leído el pasillo, Ferran. Què? Tu has de mirar allà, no? Amb ell. Vale. I ara tu has desfent. Un quart de cara.